Es tracta d'un llibre que el presenta la Maria Villanueva, companya del Jaume a la Universitat Autònoma de Barcelona durant molts anys. Un segon article interessantíssim del Joaquim Sempere sobre el procés intel·lectual del Jaume arribant a un nivell de profunditat realment interessantíssim. Un tercer article de l'Andreu Trilla, company seu de molts anys a Can Serra i molt més abans, que el coneixia profundament i que ens parla de tot el temps que el Jaume va estar a Can Serra. També Rosa Maria Pujol, de la Universitat Autònoma, que va compartir la feina de mestre, de mestres a la universitat, ens mostra la vessant pedagògica d'en Jaume. Després, Homera Rossetti, Natàlia Rossetti i també la Montse Santolino ens parlen de l'activisme o l'acció activista com a cívica, social, compromesa i solidària del Jaume al llarg d'aquests anys. I finalment l'Enric Roldán, amic, company, deixeble quasi d'ell al llarg de tota la seva vida com a mestre a l'Hospitalet, ens mostra el paper que el Jaume ha tingut des d'aquest àmbit a la ciutat.